Erika és el primer autobús autònom de Catalunya i circula aquests dies pel passeig de Vic. És l'última parada de l'Erika després de fer una gira que ha passat per 8 ciutats catalanes i que ha servit de prova pilot d'aquest nou servei. Més de 13.000 persones de tot el país han pogut gaudir de l'autobús autònom que utilitza energia elèctrica per desplaçar-se. Catalunya és el tercer país del món, després dels Estats Units i Austràlia, en realitzar una gira com la que hem fet aquí. Durant 2 mesos, una setmana a cada ciutat, heu de pensar que no és fàcil, amb un vehicle que és un prototip, que no és un vehicle que s'ha produït en sèrie, per tant, hi ha moltes coses que s'han d'estar al cas, s'ha de programar una ruta, cada ciutat hem d'estar un dia i mig doncs, que el vehicle aprengui la ruta, aprengui l'entorn, torni a connectar amb els satèl·lits. Volem ser presents al territori, volem acompanyar els diferents usuaris i a l'administració en el desenvolupament de noves tecnologies, en el coneixement, a l'experiència, a noves experiències de mobilitat. Tot això són objectius que Segalers té present, que té en ment pels pròxims anys. Hem de canviar, canviarem. L'objectiu de la gira és conscienciar els ajuntaments sobre la importància de preparar les ciutats a les xarxes de transport públic. Des de l'Associació de Municipis per la Mobilitat del Transport Públic, l'AMTU, es vol demostrar que aquesta tecnologia no és el futur, sinó el present. Un autobús autònom que compta amb 8 sensors per poder circular sense causar perill als vianants. Els nens juguen amb el vehicle, el que els pares sempre els diem a la canalla que vigilin amb els cotxes, doncs aquest és l'únic cotxe que no han de vigilar, sinó que el cotxe doncs, té 8 ulls que en tot moment està vigilant. Els 2 ulls de la part superior a 200 metres de distància, 360 graus, i els altres 3 ulls de davant, 3 ulls de darrere, doncs estan mirant i vigilant a través d'uns sensors làser. Làsers verticals, làsers horitzontals, estan llegint a 50 metres tot el que passa en el seu voltant. I fins i tot detecta si les persones estan mirant el vehicle o estan d'esquena, perquè ell calcula si ha de frenar abans o després. A partir del 2020, l'autobús autònom podria circular per Catalunya. Tot i això, en cap cas, substituiria cap línia habitual, sinó que les complementaria. Aquí estem tots d'acord, tant regidors com ciutadans, que el nostre planeta té un problema del canvi climàtic i que si no fem res, doncs amb una sèrie d'anys, amb molt pocs anys, aquest planeta serà molt diferent. L'Erika té una capacitat per 12 persones, 6 de peu i 6 assegudes. A més, és accessible per a persones amb poca mobilitat.